Senyores i senyors diputats, me sap greu, però veig que vostès s'estimen més crear una comissió d'investigació d'aquí 10 anys sobre el fracàs de la llei 7-2013 que modificar-la i fer-la possible i fer-la efectiva. Això és la seva manera d'actuar. Mos pareix surrealistes els seus arguments. És que jo, sincerament, vostès m'ho diuen que necessiten més un procés de reflexió tècnica, que ho faci el govern, que el Parlament té funció legislativa. Els proposam una funció legislativa, que és fer una llei, vostès troben que no. Això ho faci el govern. Però no, estudiar la marihuana, això sí, això que ho faci el Parlament. Això és que se'n mor al revés. La funció principal del Parlament és fer lleis. Però no, vostès no volen fer lleis, vostès volen entreteniments i jugar en la piloteta. Bonament. Vostès van aprovar aquí una proposició de llei. Clar, vostès fa un any. Quant de segles necessiten de reflexió? El que no se pot ser tan incoherent. Vostès volen aplicar rodillo i no els va bé que l'oposició faci una proposició de llei. Tot l'altre són excuses de mal pagador. Jo, de vegades, vostès me diuen que més aspectes urbanístics i aspectes d'activitat. Vostès saben que és un projecte integrat. Vostès saben que el projecte integrat està a la llei del 2013. No són jo, és el 2013 que s'ha de fer el projecte integrat. El projecte integrat junta urbanisme i activitat. Està mal fet, que enviïn la llei. Però vostès diuen que va ser una bona llei. Clar, és que és una contradicció total en tots els aspectes. Jo no he mesclat res, jo recollo el que hi havia. Aquí hi ha una situació i m'agradaria que tots els portaveus ara li diguin a aquest senyor que ha obert un agroturisme el 2014, li diguin que a part que reflexionaran molt i estudiaran aprofundidament més la qüestió, li diguin si necessita o no necessita la llicència d'activitat. Aquesta és la pregunta. Hem de resoldre dubtes. Vostès li diguin, no que ho estudiaran, que el govern li diguin, necessita la llicència d'activitat, sí o no? Sí o no? Perquè això no ho sap ningú amb certesa. I aquest és el problema que vostès no volen resoldre. Vostès volen condemnar la gent a la inseguretat jurídica. Nosaltres l'únic que fem és intentar clarificar, però vostès sabeu que no volen clarificar i sabeu que no volen cap aportació a rei del diàleg i de la participació rodillo.